Hola, sóc Albert Sabater, llicenciat en Geografia i Història i president de l'Associació No Jugar a la Memòria. A la tardor de 2014 vaig participar a les rutes culturals de Tastets de Patrimoni, una molt bona iniciativa de l'Institut Ramon Muntaner i la Biblioteca Pública de Tarragona, per donar a conèixer el patrimoni de les nostres contrades. La meva participació va consistir en una conferència al pas de la Guerra Civil al Priorat i una visita guiada a la cova de Santa Llúcia de la Bisbal de Falset. A la conferència vaig esmentar la importància del Priorat durant la batalla de l'Ebre, al juliol del 38, ja que va ser el lloc on l'exèrcit republicà es va preparar i va organitzar l'ofensiva de l'Ebre i un cop iniciada la batalla s'hi van instal·lar els comandaments, la intendència i els hospitals. Un d'aquests hospitals va ser el de la cova de Santa Llúcia. Era un hospital de les Brigades Internacionals que va estar actiu des de l'inici de la batalla de l'Ebre fins als primers dies de desembre.